Continuem a la finestra ara parlant del Festival de Música de Besalú, que enguany celebra la seva 17a edició. Per parlar-ne ens acompanya en Carles Lama, que és el fundador i el director artístic del festival. Benvingut. Hola, moltes gràcies, un plaer. El festival ja fa uns dies que el vam posar en marxa. Com està anant aquesta 17a edició? Doncs la veritat és que estem molt contents. Vam començar amb un concert de gospel amb els gospelians i vam tenir overbooking. Diguéssim, no sabíem d'on treure les cadires i això ens va omplir de plaer, eh? Perquè és un festival petit, no? On tenim espais també petits, i quan ens trobem en aquestes situacions, doncs la veritat és que ens sentim molt satisfets. Per tant, va ser un inici amb molt bon peu. Aquest diumenge posem el punt i final d'aquesta 17a edició. Què podrem escoltar en aquesta clausura i veure? Doncs aquest proper diumenge podrem escoltar en Gennady Zubenko, que és un pianista rus que està fincat aquí a Catalunya. De fet, viu a prop de Girona i és un pianista que sempre feia molt de temps que el volíem convidar. Té aquesta manera de tocar molt russa, diguéssim, que és amb molta passió, amb una gran tècnica, molt brillant, però al mateix temps amb moltes dinàmiques i moltes subtileses, no? I ens oferirà un concert, doncs, amb Mozart i també amb música russa de Tchaikovsky. Pensem que serà un concert que farà una molt bona cloenda d'aquest 17è festival. El festival, a part del gospel que ens has comentat abans, principalment els concerts que tenim són de música clàssica. No sé si això és, entre cometes, una dificultat. Sí, la veritat és que la música clàssica al nostre país encara és un repte. Sobretot quan fem música clàssica, nosaltres anomenem música clàssica de trinxera, no? És a dir, a vegades, si tu programes grans noms de la música clàssica, com poden ser els cantants, per exemple, ara fa pocs dies, i si s'aprofitem per fer-li un homenatge a la Montserrat Caballé, no? Si programes un nom com Bella, doncs és segur que tothom la coneix, tothom l'identifica i segurament tindràs molta gent. Però quan comences a programar gent que potser no és tan coneguda, que no està en aquest nivell mediàtic, aleshores la gent ve realment perquè li interessa la música clàssica, perquè li interessa el programa que estan fent, no? I això sempre és un repte. És un repte que a poc a casa nostra crec que hem d'anar afrontant, no? Hi ha altres països, com per exemple Alemanya, on els petits pobles, petites ciutats, tots tenen no un, sinó diversos festivals de música durant tot l'any i la gent té una inèrcia anar en aquest tipus de concerts, no? Jo crec que a poc el públic s'està obrint, diguéssim que el fet de tenir YouTube i aquest accés tan gran, no?, a les noves tecnologies i a la música, doncs fa que la gent a poc vagi descobrint també, no?, la música clàssica, i cada vegada tenim més públic jove, el qual també és una cosa important, una dada important. Bueno, potser entre el públic més jove és el qui li costa més, no? Sempre tenim la idea aquesta de que la música clàssica els agrada més a les persones grans, i poder el públic jove és el que costa més. Mira, m'agrada molt que em diguis això perquè penso que és un punt important. Jo sempre he dit que és veritat que la música clàssica, per al seu contingut a vegades més filosòfic o més transcendental, que hi ha una part que ho és bastant, sempre connecta més amb la gent, doncs, de mitjana edat o més gran. Però de la mateixa manera jo sempre em pregunto per què no ens preocupa que en els concerts de rock no hi hagin avis, no? Crec que hem d'acceptar que en la vida, en el procés vital d'una persona hi ha diversos moments i cada moment té la seva música. Per tant, és normal que la música clàssica tinguem aquesta mitjana d'edat, com és normal que en els concerts de rock o de pop hi hagi una mitjana més jove. Jo penso que això forma part del procés i no ens ha d'amoïnar gaire. El problema és si aquesta gent anés disminuint. Però per sort, com tenim una piràmide invertida a la nostra societat, doncs crec que la música clàssica cada vegada tindrà més gent, perquè cada vegada tenim més gent gran i menys gent jove, no? Per tant, diguem que entre la gent gran sí que anem tinguent un públic fidel, al festival. Entenc que a mesura que anem creixent els anem fidelitzant. Exacte, els anem fidelitzant, però sobretot tampoc ens oblidem dels joves. Per això sempre hi afegim un concert, com pot ser el gospel. L'any passat vam tenir, doncs, un quartet vocal amb música de Barberia, no? Sempre intentem fer una proposta oberta i atractiva per tots els públics, per també que ens puguin conèixer, que ens puguin descobrir. I la veritat és que molta gent descobreix el festival, doncs, a vegades per aquest tipus de concert i després ve als altres.
Com va néixer el festival fa 17 anys? Quin era l'objectiu o la finalitat que perseguíem i per què el vam crear? Doncs el festival l'organitza l'associació Opus Artis, que és una associació que també organitza altres activitats, com per exemple el Festival de Sant Pere de Rodes o la Hammer Clavia, i sempre ens ha agradat molt organitzar música clàssica a llocs històrics. Així és com tenim Sant Pere de Rodes, que és un lloc espectacular, però Besalú és un lloc també que portem al cor i que té un patrimoni increïble, no? Aleshores, ens feia molta il·lusió poder fer música, poder fer un acte, no? Organitzar un event com es fa, tan espiritual a vegades com pot ser un concert de música clàssica, en un lloc com Besalú. Per tant, vam néixer amb la idea de promocionar la música clàssica en un lloc històric, en un lloc de bon patrimoni. I vam començar, de fet, com a festival de cant. Al principi, el festival de Besalú doncs, estava molt focalitzat en el cant i a poc a poc vam anar canviant perquè vam veure les necessitats, vam escoltar les demandes també de la gent que venia al festival i vam poder obrir a fer un festival de música doncs, més obert. Com mirem quins grups, quins artistes convidem en el festival? No sé si hi ha una línia que anem seguint any rere any. Sí, així és, tenim una línia, però nosaltres el més important sempre ha sigut la qualitat artística. Abans que mirar nacionalitats, ens agrada mirar la qualitat artística, perquè pensem que la cultura ha de tenir un nivell, perquè un nivell alt, es faci on es faci, perquè el públic realment li agradi, no? Pugui connectar amb el públic i pugui fidelitzar. No? Què passa? A vegades, si em permeteu dir-ho d'una certa manera molt col·loquial, no? És com aquests esprais que et poses al nas, no? Que tu te'l poses i després, si està bé, però al cap de 3 hores té efecte rebot. No? Aleshores, la cultura que està mal feta o que no té la qualitat suficient, a vegades té efecte rebot perquè la gent hi va i diu, ui, no, si és això a mi no m'agrada. No? Per tant, creiem que sempre la qualitat és el primer. Un cop tenim aquesta qualitat assegurada, per suposat que donem un espai als nostres artistes, als artistes d'aquí, de casa nostra, que aquest any tindrem l'Oriol Mallar, que és un cantant jove en el qual confiem moltíssim, que estem, bueno, que va ser un èxit, diguéssim, el seu concert l'altre dia, però també donem espai doncs, a altres artistes internacionals que puguin venir, com per exemple en Vadim, que va tocar el violí en el segon concert, que és un pianista rus que va guanyar el Tchaikovsky, que viu a París. Intentem sempre donar una mica d'espai a tothom, però això sí, sempre tenint en compte la qualitat artística, que és el més important. I aquesta música en la que hi primem, aquests artistes en la que hi primem la qualitat artística, també els posem en una mica amb la línia d'allò que vau néixer, en llocs singulars, no? Per tant, casem aquesta, diguem, el patrimoni amb l'art, que també no, el patrimoni no deixa de ser art. I tant, hem de conjugar. Hem de conjugar la música amb el patrimoni. Per això fem servir dos espais emblemàtics de Besalú, un que és el monestir de Sant Pere, que és l'església que està al Prat de Sant Pere, que és l'església principal de Besalú, i després també fem servir Sant Julià, l'Hospital de Sant Julià, que està darrere, que té aquesta portalada romànica espectacular, i és un espai també més íntim que no pas el monestir, però que també serveix per fer aquest altre tipus de concert. Doncs, Carles, esperem que aquest últim concert que ens queda del Festival de Música de Besalú vagi molt i molt bé i que posi la cirereta després d'aquell bon peu amb el que hem comentat que vam començar, doncs que també acabem amb molt bon peu. Gràcies per venir-nos a explicar una mica què és el festival aquí a la finestra. Moltes gràcies, esteu tots convidats. Nosaltres, parlant del Festival de Música de Besalú, hem esgotat els darrers minuts del programa d'avui. Demà parlarem de la combinació entre productes de temporada, els bolets i carn, com poden ser la botifarra dels embotits. Ho casarem amb el pagès i carnisser Jordi Vilarrasa. També coneixerem una mica més ALBA, l'Associació de Dones de la Garrotxa. Fins demà.